Amb totes i tots vosaltres, Jordi Quadres. Molt bona tarda, amigues i amics, benvinguts. Estem molt contents de retrobar-vos, com deia la Montse abans, de tornar-vos a veure les cares, de tornar-nos a trobar en un mateix espai i de fer-ho amb l'esperança que aquest curs sigui el curs de la postpandèmia, que sigui el curs de la recuperació i que també sigui el curs de recuperar els somriures i de tornar a fer abraçades perquè, sense cap mena de dubte, que les trobem molt a faltar. Si avui podem ser aquí és gràcies als professionals de la salut i també gràcies als professionals de tots els sectors essencials i sobretot també gràcies a la investigació i a la ciència que ha estat capaç de crear una vacuna en temps rècord. Les persones d'esquerres i progressistes sempre hem defensat i defensem els serveis públics com a garantia de tenir un bon estat del benestar. I la pandèmia ens ho ha evidenciat, aquesta importància. Perquè sense serveis públics no hi hauria hagut la xarxa de cures que hi ha hagut, les ajudes que hi ha hagut, segurament moltes vegades insuficients, la garantia dels drets laborals que també hi ha hagut. Sense un bon sistema públic tampoc hi hauria hagut l'enorme injecció de diners que Europa ha aprovat per tots els països del nostre continent amb els fons de la recuperació Next Generation. I creiem que quan els serveis públics estan a l'alçada, sense cap mena de dubte s'ha de dir amb el cap ben alt i clar, perquè recordem que sempre hi ha qui té les tisores a punt per retallar-los i desprestigiar-los. I no fa tant d'això. El 2010 es va retallar la sanitat i això no ho podem oblidar. Tot aquest darrer any i mig ens ha donat més ganes de viure que mai, més ganes de guanyar-nos el futur, de guanyar-nos l'esperança, millor dit, d'un millor futur. Un cop superada la primera meitat del mandat a l'Ajuntament i quan falta un any i mig per les eleccions municipals del 2023, vull parlar-vos, i per això us hem convocat, del que volem viure. Us volem parlar de l'avui i el demà. Volem parlar de la Igualada d'avui i la Igualada del demà. Perquè enmig d'aquest món globalitzat, d'aquest món de molta polarització en molts àmbits, d'una política amb massa soroll, amb massa cridòria, el Partit dels Socialistes de Catalunya, els Comuns i el Grup Ciutadà Igualada Oberta, Igualada Som-hi, us volem parlar d'allò més proper, d'allò que toquem cada dia, d'allò que ens preocupa i d'allò amb el qual estem compromesos amb totes les nostres forces. I quan parlem des del cor, és fàcil parlar del cor. I avui parlarem des del cor, perquè parlarem d'allò que estimem, Igualada i la seva gent. I ho fem, no en tingueu cap mena de dubte, amb una profunda convicció, perquè si no, no estaríem en política, de que els millors anys d'Igualada estan per venir. Estan per venir i nosaltres els volem i els podem fer possibles. Sabem com fer-ho, i això és el que explicarem avui. No ens conformem, no ens resignem, no som dels que baixem els braços davant els enormes reptes que planteja el segle XXI. Nosaltres aquests reptes els volem entomar, liderar i aprofitar perquè la nostra ciutat torni a avançar. Volem tornar a fer avançar Igualada. Aquesta intervenció és fruit del nostre treball intens durant aquesta primera meitat de mandat. No em fa vergonya admetre que ara estem més preparats que fa 2 anys per governar aquesta ciutat. Ha augmentat el nostre coneixement de la ciutat, el nostre coneixement de la política municipal. Un camí d'augment del coneixement que no l'hem fet sols, això no en tingueu cap mena de dubte. Les regidores i regidores del nostre grup l'hem fet i el fem acompanyats de molta gent. Hem trepitjat molt carrer, hem visitat els barris, hem parlat amb la seva gent, a pie de calle, hem visitat molts col·lectius, també hem parlat amb empresaris, amb el tercer sector. El nostre despatx és al carrer, i és al carrer escoltant la gent on es coneix la realitat. És al carrer on es coneix també tot el que cal canviar per tornar a fer avançar Igualada. I també des del carrer, deixeu-m'ho dir, és des d'on veiem que la gent no vol problemes. La gent el que vol són solucions. I la gent el que vol no són representants públics que confrontin, divideixin, critiquin, sinó que vol representants públics que aportin solucions i siguin responsables. Per això nosaltres, des de l'inici del mandat, el que hem fet és actuar amb aquesta responsabilitat. No hem estat una força del no a tot, no hem estat una força d'oposició per oposició, perquè a Igualada avanci estem convençuts que també és necessari
la capacitat d'acord entre diferents. Això que hauria de ser la base de la política, ho és per nosaltres, i així actuem cada dia des de l'Ajuntament. I ho fem conscients de la minoria del govern de la ciutat. En lloc de bloquejar, aprofitem aquesta minoria per fer valer els nostres vots i els nostres regidors per aconseguir impulsar polítiques del nostre model de ciutat. I condicionar cada vegada que podem, això és la política. Amigues i amics, si hi ha alguna cosa realment fabulosa i fascinant a la història de la civilització humana, per mi és la creació de les ciutats. I potser per això sóc un apassionat de les ciutats. Tenen l'origen, les ciutats, en la necessitat d'agrupar-nos, de trobar-nos per crear un espai segur en aquells temps en els quals calien muralles per protegir-nos. Les ciutats també són sinònim de convivència, d'intercanvi social, de llibertat i també de capacitat d'entesa. I aquesta essència creiem que és la que hem de ser capaços de mantenir. Volem que la ciutat sigui sinònim de sentir-se protegit i no de sentir-se vulnerable. Sinònim de sentir-se en comunitat i no sentir-se aïllat. I sinònim de sentir-se lliure i no limitat. En definitiva, nosaltres entenem la ciutat com aquell espai que pot fer que tots els somnis que tenim cada un de nosaltres siguin una realitat. Que tinguem un lloc on treballar, viure i ser feliços. Després de la pandèmia s'obre un nou temps. Això crec que cap de nosaltres en té cap mena de dubte. I en aquest nou temps hi ha una oportunitat per replantejar-se què volem fer amb Igualada a la sortida d'aquesta enorme crisi. Si hi ha algun moment per assentar les bases d'allò que volem ser, creiem que són moments com ara, quan passem una enorme crisi i per davant ens queda un camí d'esperança que hem de fer sense laments, ni por, ni immobilisme. Volem tornar a fer avançar Igualada, queremos que Igualada avance de nuevo. Tornar a fer avançar Igualada vol dir una ciutat que doni oportunitats a les persones que no tenen feina. També a totes aquelles que treballen, però que ho fan en condicions molt indignes. Hi ha gent que treballa de setmana en setmana, que una setmana té contracte i una setmana no té contracte. I això amb sous absolutament indignes, molt baixos. També volem una ciutat on els joves que tenim hi vegin un futur. I és que si la propera generació té un futur, Igualada tindrà futur. És tan senzill i tan complicat com això. Si la propera generació no té futur, la nostra ciutat no té futur. I això vol dir capacitat d'incorporar a la nostra economia per crear llocs de treball aquells sectors que crearan ocupació al llarg d'aquest segle XXI, sobretot en l'àmbit digital i en l'àmbit verd. Tornar a fer avançar Igualada també vol dir que no hi hagi barris de primera i barris de segona, que el barri on visquis no defineixi si tindràs més oportunitats o menys oportunitats, si tindràs més serveis o menys serveis, si tindràs un entorn més cuidat o menys cuidat. Vol dir que no haguem de veure com aquests dies, per exemple, les veïnes i veïns del carrer Bisbe Parelló es mobilitzen en contra de la plaga de rates que tenen, o com els veïns de les Comes es queixen que les herbes dels arbres ja els hi arriben pràcticament a la cintura, o com els veïns del carrer Pau Muntades al barri de Montserrat es queixen dels múltiples desordres que hi ha cada dia al carrer, o com els veïns del Poble Sec veuen amb perplexitat que cada 2x3 les escales mecàniques no funcionen, o els veïns de Fàtima que necessiten l'ascensor pel seu dia a dia i veuen que també està espatllat setmana sí, setmana no al Parc de Valldaura. Tornar a fer avançar Igualada també vol dir deixar de tenir equipaments buits, pagats i tancats, com el Centre Cívic Nord, que ha costat 3 milions d'euros i fa 2 anys que està tancat, o l'Escorxador, que va costar gairebé 4 milions d'euros i que fa 10 anys que està tancat, la Torre de Cal Badia, que ha costat mig milió d'euros i ha estat 7 anys tancat, o la Cotonera, on es van abocant diners, però no hi ha cap projecte més enllà de maquillar la façana. No sé vosaltres, però jo no conec ningú que es gasti diners en una cosa i després no la faci servir. Les nostres butxaques això no s'ho poden permetre i volem que la butxaca de l'Ajuntament tampoc s'ho permeti. Quan passo per davant d'aquests edificis tancats, noto que ens xiuxiuegen, ens interpel·len. Aquests edificis ens diuen, volem que aquí dins hi hagi música, volem que hi hagi gent jove, volem que hi hagi gent gran, volem que hi hagi famílies, volem que aquí dins entri la gent dels barris, volem ser útils a la ciutat. Hem d'escoltar aquests xiuxiueig de tots aquests espais públics que tenim pagats i tancats. Tornar a fer avançar Igualada vol dir també atendre les persones amb més necessitats sense deixar ningú enrere. Vol dir no retallar el casal de l'estiuet, com s'ha fet aquest estiu, que s'han retallat els horaris i les tardes, per tant, impedint la conciliació laboral i familiar. Vol dir reaccionar quan hi ha una onada de calor, com la que hi ha hagut aquest estiu, obrint la piscina pels col·lectius de risc, com han fet altres municipis de la Conca, com Vilanova del Camí o Santa Margarida de Montbui.
Vol dir no tancar el servei de dutxes per les persones vulnerables. Nosaltres, quan ens en vam assabentar d'això, ho vam denunciar i vam aconseguir que el govern fes marxa enrere. Tornar a fer avançar Igualada vol dir que la cultura no sigui només omplir una agenda d'activitats. Vol dir descentralitzar la cultura als barris. I veient la Festa Major d'aquest any s'ha perdut una oportunitat per fer això. Com us imagineu que hagués sigut la Festa Major, de viscuda, de participada, si haguéssim aprofitat la ciutat sencera, si haguéssim inundat de cultura tota la ciutat? No tot ha de passar al centre d'Igualada. I vol dir també fer una política cultural que consisteixi en que les entitats no hagin de barallar-se per aconseguir projectes com ha passat amb la capital de la cultura catalana, sinó que estigui feta des del consens, amb la participació de tothom i amb una visió clara. Tornar a fer avançar Igualada vol dir també pensar en el nostre comerç i els nostres restauradors. Vol dir escollir si volem fer grans supermercats o volem carrers plens de comerç. Hi ha qui es pensa que les dues coses són alhora. A vegades a la vida no es pot tenir tot i en aquest cas o es té una cosa o se'n té una altra. Vol dir també deixar de fer tard en la reforma del mercat de la Masuca. El govern en parla des del 2013 i estem al 2021 i no hi ha ni pressupost ni calendari i la gent del mercat desanimada. Vol dir no fer concursos poc ètics per atorgar llicències. Vol dir tractar tots els negocis per igual, donar oportunitats i facilitats perquè tots aquells que aixequen la persiana i gerenen economia a la nostra ciutat ho puguin seguir fent. Tornar a fer avançar Igualada vol dir tornar a pensar en la gent. Som 40.000 persones que vivim en 8 quilòmetres quadrats. La Igualada de demà volem que sigui una Igualada que abraça tothom, que tracta tots els barris per igual, que fa de la seva diversitat una riquesa per avançar. Tornar a fer avançar Igualada vol dir tenir una ciutat endreçada i no deixada, amb neteja, voreres, arbres i llum, però vol dir sobretot, a part de tot això, capacitat de transformació de l'espai públic per viure millor. Vol dir mobilitat verda i sostenible, bicis, vianants, places, parcs i aparcaments ordenats, i no fer com han començat a fer ja les obres de convertir un solar verd, un pulmó que podria ser al mig de la ciutat com els horts de l'asil, per fer-hi un aparcament d'asfalt. Tot això són alguns exemples concrets de la ciutat que nosaltres trepitgem, de la ciutat que veiem i també de la ciutat que vosaltres ens expliqueu. Però també veiem aquelles coses que no són tan tangibles, però que són necessàries per avançar. Els drets de les dones, la lluita per la igualtat, en contra de la discriminació, que les dones d'Igualada no tinguin por d'anar pel carrer a determinades hores. Això és una injustícia absoluta, que pel fet de ser dona hi hagi hores on tinguis por d'anar pel carrer. El nostre espai públic ha de ser segur per tothom. També vol dir els drets de les persones LGTBI, estimar a qui vulguis, estimar com vulguis. Els drets de les persones també nascudes a fora que han vingut a la nostra ciutat i han fet d'Igualada el seu lloc al món. Tot això centra bona part del nostre treball com a representants públics, fent força des del nostre lloc a l'oposició. Cal un govern connectat a la realitat, un govern de la gent i per la gent. Un bon govern ha de ser garant de tot això, però sobretot amb això no n'hi ha prou. Ha d'imaginar Igualada del futur. En definitiva, per entendre-ho clar, un alcalde no ha de fer només de cap de la brigada d'obres, anunciant quan s'asfalta un carrer o quan s'arregla una vorera, sinó que un alcalde està escollit alcalde per projectar la ciutat i plantejar què ha de passar al seu demà. Un alcalde ha de tenir la ciutat al cap i l'ha de cuidar i mantenir, per sobretot llançar-la al futur. Per saber cap on vols anar, primer has de conèixer la realitat. I fem ara tot seguit un bany de realitat. Quina és la Igualada d'avui per arribar a la Igualada de demà. El nostre atur està per sobre dels nostres veïns de la província de Barcelona. Gairebé la meitat de les persones treballadores de l'Anoia, la meitat, 47.000, marxen cada dia de la comarca a treballar fora de la comarca i venen aquí només per dormir. I la nostra renda familiar disponible és de les 3 més baixes de la província de Barcelona. Per tant, tenim més atur, menys riquesa i més gent que se'n va fora a treballar que no pas les altres comarques. I això passa perquè no tenim resolta la planificació del territori per atraure indústria i llocs de treball. Com a ciutat, crec que no podem posar-nos de perfil per por el que diran. Igualada ha d'exercir el seu paper i això és el que en aquests moments no s'està fent. Les entitats empresarials i els sindicats han sortit a defensar aquesta mateixa setmana amb un manifest, han sortit a defensar més la indústria pel nostre territori que no pas l'Ajuntament d'Igualada, malgrat tenir un govern que havia promès un grapat d'inversions industrials que han acabat reduïdes a 3 supermercats, un Burger King i un Massimo Dutti. Aquesta és la crua realitat. Aquestes han estat les noves implementacions empresarials a la nostra ciutat els darrers 10 anys. Cap nova gran empresa, cap nova gran indústria com s'havia promès i es deia que era tan i tan fàcil. Més realitat, un 69% de les persones que es troben a l'atur no tenen cap formació més enllà de l'ESO.
més de la meitat. Estudis bàsics, cap especialització. I davant això tenim un institut de formació professional com el Milà i Fontanals, que l'any passat va deixar fora, sense plaça, 250 alumnes, i aquest any eren 350 inicials i finalment seran uns 150 que s'han quedat sense plaça. Segueixen sent molts. No podem dir als joves o les persones que estan sense feina que es formin i després la mateixa administració que els diu això no els garanteix una plaça quan aquesta gent diu faig el pas i em vull formar. La formació laboral a la nostra ciutat té inserció, té prestigi i el Milà i Fontanals funciona. Cal que puguin encabir tota la demanda i per això cal lluitar l'ocupació. Aquest és un debat de xifres, però darrere aquestes xifres hi ha noms i cognoms, de nois i noies que es queden sense oportunitats. I aquí em fa recordar, un dia passant pel Parc del Xipreret, estaven uns nois de 16 o 17 anys asseguts en un banc, vaig passar i em diuen, alcalde. I dic, bueno, no, alcalde, ahora mismo no. Diuen, bueno, ven. Y vamos a estar hablando de qué hacéis, cómo que estáis aquí, un día de cada día a las 4 de la tarde, un miércoles era. Diuen, no, es que queríamos estudiar pero no hemos podido. Digo, ¿cómo? I em van estar explicant la seva realitat, no? Com la seva família també té dificultats i ells volien estudiar per tenir una feina i com tot aquest projecte es queda congelat un any. Creiem que això no ens ho podem permetre amb les xifres que tenim. Partint d'aquesta situació, però, com ens imaginem la Igualada del demà? Que per això estem aquí. Per llegir aquestes xifres tothom més o menys les pot trobar. La Igualada del demà volem que sigui una Igualada porta d'entrada a l'àrea metropolitana de Barcelona des de l'interior de la península. Ho diuen tots els estudis, aquest serà el segle de les ciutats. Les àrees metropolitanes seran espais de prosperitat, moltes vegades, diuen els estudis, per sobre de les forces que puguin tenir els estats. Tenim la sort d'estar a 40 minuts de Barcelona, que és la ciutat que ens obre les portes a Europa i al món. Diem ben alt, nosaltres diem ben alt, que volem jugar aquesta lliga amb ella, que volem tenir un lloc a la taula de decisions de l'entorn metropolità. Fa mig any es va crear l'Associació de Municipis de l'Arc Metropolità i són 9 ciutats. Vilafranca, Martorell, Granollers, Mataró. Endevineu quina ciutat no hi és? Doncs nosaltres. Igualada no hi és, no hi som, i nosaltres hi volem ser. Per això, quan es va crear aquesta associació, vaig demanar hora amb l'alcalde de Granollers, em va rebre al seu despatx i li vaig plantejar que a Igualada volem ser la 10a ciutat d'aquesta associació de l'Arc Metropolità per estar a la taula de les decisions importants. Vaig també visitar l'alcaldessa de Sabadell, que també em va rebre, i li vaig plantejar el mateix. I l'alcalde de Mataró, que és un altre dels impulsors de l'associació, també vaig anar a Mataró, ens vam reunir i també li vaig plantejar el mateix. Ens hem començat a moure per aixecar el dit, de dir, si nosaltres governem, nosaltres jugarem aquesta lliga. No perdrem aquesta oportunitat de participar del futur en aquestes ciutats mitjanes com la nostra que s'uneixen a les inèrcies de l'àrea metropolitana per captar inversions, per captar infraestructures. Si no som a la taula, ningú ens escoltarà. Hem de ser a la taula perquè ens escoltin. Àrea metropolitana per una banda, i volem estar a prop. Per altra banda, Conca. Per jugar aquesta lliga d'oportunitats hem de fer deures primer aquí a casa també. Primer hem de ser capaços d'aconseguir una cohesió dels municipis de la Conca d'Òdena per construir, sí, la ciutat més gran a l'interior del país entre Barcelona i Lleida. I no estic parlant de cap quimera, perquè hi ha sovint que quan senten això hi ha gent que rufa el nas, que riu o diu mira, aquests s'han begut l'enteniment. No. Aquesta mateixa setmana s'ha publicat que a Extremadura, 2 ciutats, una de 37.000 habitants i una altra de 25.000, han començat el procés per convertir-se en ciutat única el 2031 si la ciutadania ho valida l'any que ve amb una votació. Han iniciat un procés complex, però estan segurs que cooperant i unint-se seran més fortes. Es respectaran les identitats, les festes i totes les seves peculiaritats, però en qüestions de competitivitat actuaran com una sola realitat. Això ha passat aquesta setmana a Extremadura. No és cap tonteria el que nosaltres estem plantejant ara i des de fa temps a la Conca d'Òdena si volem ser més competitius. Avui aquí veig també moltes companyes, companys, regidores, regidors també d'altres municipis de la Conca. Davant vostre agafo el compromís que si governem aquest és un tema que Igualada liderarà, que Igualada ha de fer de capital i ha de ser el municipi que remi perquè tota la comarca i la Conca tiri endavant. I ho ha de fer sobretot amb generositat, perquè us tenim un respecte absolut. Sense vosaltres Igualada no podria ser Igualada i sense nosaltres tampoc la noia podria ser noia. Per tant, sabem que hi ha d'haver generositat per totes bandes. Però el que estem convençuts és que si Igualada va bé, la Conca i la noia aniran bé, i si la Conca i la noia van bé, Igualada anirà bé. Àrea metropolitana, Conca, tren. Per jugar a aquesta lliga d'oportunitats hem de ser capaços d'aliar-nos
amb qui li pugui interessar un tren. Ningú ens regalarà un tren. Hem d'anar a buscar qui li pugui interessar també i fer-li veure que som els seus aliats. I estic parlant d'anar a buscar el Port de Barcelona i el Port Sec de Saragossa, els dos grans pols econòmics que tenim a est i oest de la nostra ciutat, per reclamar junt amb ells una línia de tren que passi per Igualada i que sigui un afluent, que sigui un ramal del corredor mediterrani que anirà costa amunt, que sigui l'entrada al corredor mediterrani des de l'interior de la península connectant Saragossa amb Barcelona, el Port Sec de Saragossa, el Port de Barcelona i Igualada al centre amb aquesta línia de tren. Estic parlant, evidentment, del tren gran. A l'abril vaig coincidir amb un col·loqui d'empresaris del nostre territori amb la presidenta del Port de Barcelona i no vaig callar, li vaig plantejar aquesta opció. També ho vaig fer amb el president del Cercle d'Economia de Barcelona en una altra trobada empresarial. També li vaig parlar d'aquesta posició estratègica que tenim. I és que ens hem de fer sentir, hem d'aixecar el dit. Ningú farà res per nosaltres si no som nosaltres capaços d'accelerar el canvi. Tant la presidenta del Port com el president del Cercle d'Economia van comprar l'oferta, perquè veuen que si aixequen el zoom, aquí hi ha una zona amb capacitat de tenir aquesta infraestructura i de desplegar un teixit industrial al seu voltant. Ens hem de fer escoltar a qui té influència més amunt. I si estem fent tot això és per acabar amb la indústria. Per jugar aquesta lliga d'oportunitats no ens hem de conformar a veure passar les mercaderies per l'autovia o veure passar les mercaderies pel futur tren i aquí a la Conca què els hi fem? Adéu, adéu, passeu, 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 passeu. No. Aquí a la Conca el que volem és que les mercaderies tinguin origen i destí a la Conca d'Òdena. Estem farts de veure-les passar. La nostra comarca és la que té l'índex d'ocupació més alta dels polígons industrials. Sí, aquesta xifra apareix molt poc o no apareix al debat públic. Segons dades de la Generalitat, la Noia té un índex d'ocupació dels seus polígons del 90%. I amb les inversions que es faran a Vilanova, que ha estat capaç de rebre inversions, i també Santa Margarida de Montbui, el sòl industrial quedarà gairebé esgotat. Per tant, hi ha una realitat. Ens estem quedant sense sòl industrial. Així que comencem a ser seriosos, i també vull fer un crit en aquest tema, a ser seriosos, parlem amb les dades a la mà. Ens estem quedant sense sòl industrial. El no a tot, que ara està de moda, ens està condemnant com a territori. El no a tot ens està condemnant. La gent necessita feina i no haver de marxar fora a treballar. Ho diem sense complexes. Necessitem la indústria per crear llocs de treball, per crear ocupació i perquè la gent tingui un futur aquí. I això ho lluitarem. Perquè nosaltres, darrere les xifres de l'atur o darrere les xifres dels joves que no poden estudiar, coneixem noms, cognoms, coneixem gent, coneixem realitats. I cada nom i cognom és una família, és una persona que pateix per si els seus fills se'n sortiran o no se'n sortiran, és una persona que si no té feina pateix per si podrà pagar el lloguer el mes que ve o si haurà de triar entre menjar o pagar l'electricitat. Quan parlem de la gent que està sense feina, estem parlant d'aquestes realitats. I si hi ha projectes perquè aquesta gent tingui un futur, nosaltres els defensarem, però és que sense cap mena de vergonya. Aquest debat de la indústria és un debat que, a més, aquelles trampes que ens fem a vegades aquí com a territori, l'hem començat al revés. Hem començat contraposant paisatge i indústria, quan aquí hi cap absolutament tot. Hem començat associant indústria a gris i contaminació, quan la indústria del segle XXI és indústria neta i és indústria perfectament adaptada, perquè la normativa europea així ho diu, als entorns naturals. Hem començat parlant de l'on en lloc de parlar del què. Hem començat parlant d'allò en el qual no hi ha consens, la ubicació, abans de parlar d'allò en el qual tinc l'esperança que sí que hi ha consens, de que necessitem la indústria per atraure llocs de treball. Perquè, amigues i amics, les oportunitats i els llocs de treball hi són, i necessiten lloc on ubicar-se. Un exemple, els polígons de l'àrea metropolitana ja no tenen pràcticament espai, n'hi ha alguns que sí que tenen espais, però no són espais suficients per les necessitats de la indústria d'aquest segle XXI, que necessita molts metres quadrats per ubicar-se. I si a l'àrea metropolitana no hi caben, nosaltres som la següent corona on poden ubicar-se. Però us haig de dir que ens estan girant l'esquena i que donen el territori per descomptat. Un exemple, hi ha empreses, institucions com la Zona Franca, que estan fent saltar ja la taca d'inversions, una vegada passada a l'àrea metropolitana, i nosaltres, que els diem que no, i els diem passeu, passeu, s'estan comprant sòl industrial a Lleida a partir de Cervera. I això està passant. Per tant, podem decidir no girar amb la roda que fa girar el món.
baixar d'aquesta roda, però no tingueu cap mena de dubte que el món seguirà girant i que la roda seguirà girant i que altres territoris aprofitaran les oportunitats que nosaltres no volem. I amb les greus dades de desocupació que tenim, això és absolutament inadmissible. I és inadmissible perquè, sobretot, Igualada ja sap què és perdre una revolució industrial. Igualada va perdre la primera revolució industrial per no haver fet els deures, amb una gran crisi a la ciutat a l'any 1860. Així que, sabent el que ens hi juguem, coneixent la nostra història, no fem que repetim aquesta història. L'ocupació només es crearà si hi ha inversions industrials? Doncs no. També hem de crear feina en sectors que són sectors de futur. En citaré 3 on crec que tenim oportunitats que Igualada pot crear nous llocs de treball, perquè són 3 sectors on es necessita un tipus de gent que no ha de tenir una gran formació. Per tant, amb les dades de formació que tenim al nostre atur, gent amb estudis bàsics, amb una ràpida formació es poden inserir en aquestes feines, aquests 3 sectors que plantegem. Primer sector, no és cap secret que caminem cap a una societat més envellida, perquè l'esperança de vida creix. Així que caldran més professionals dedicats a l'atenció a les cures, a residències, a pisos tutelats, a cases particulars, a centres de dia. Per tant, pot ser una sortida per la gent que ara es troba a l'atur. I també l'oportunitat de dignificar un sector molt feminitzat, amb persones moltes vegades que han vingut de fora i que té uns sous molt baixos i moltes vegades en situacions irregulars. L'altre sector on es pot crear ocupació és el de la rehabilitació d'habitatge. Europa destinarà els propers anys molta quantitat de diner a rehabilitar habitatges. Hem d'estar a punt per rebre'ls i per tenir gent formada amb els nous requisits d'eficiència energètica, amb criteris verds, per aprofitar tots aquests diners i fer rehabilitació de vivenda, per lluitar contra una ciutat dormitori, per lluitar contra les zones fosques i per abaixar també els preus de lloguer generant nova oferta. I el tercer sector, fora de l'àmbit industrial que crearà feina els propers anys, és el de l'agenda verda i la lluita contra l'emergència climàtica, és a dir, la instal·lació de plaques fotovoltaiques. Aquest setembre hem aconseguit pactar que l'Ajuntament d'Igualada, a petició del nostre grup, hem estat mesos lluitant-ho, bonifiqui l'IBI d'aquelles cases i blocs de pisos que instal·lin plaques fotovoltaiques. Això voldrà dir més energia verda a la nostra ciutat i més ocupació de persones que han de fer la instal·lació d'aquestes plaques fotovoltaiques. Així ho hem vist, així ho hem lluitat i així ho hem aconseguit. I ja que parlem de la bonificació de l'IBI per instal·lar plaques fotovoltaiques, deixeu-me un moment fer un apunt sobre aquest tema. Es parla molt de l'IBI, però nosaltres hem portat una solució, hem sigut l'únic grup que ha portat una solució perquè hi hagi una reducció de l'IBI, però amb una condició: contribuir a l'interès general. És a dir, rebaixem l'IBI, l'interès particular, d'aquells propietaris que facin una aposta per fer energia neta amb plaques fotovoltaiques, és a dir, que contribueixin a l'interès general. No és d'esquerres abaixar impostos per abaixar impostos, a la brava, però sí que és d'esquerres bonificar impostos quan aquella persona fa una contribució, per una altra banda, per l'interès general, per l'interès de la comunitat, per l'interès de tots. I encara parlant d'ocupació, evidentment cal mantenir els llocs de treball dels sectors històrics. El curtit de la pell té un enorme repte pel davant, com és el reciclatge de l'aigua, el sector tèxtil, que també pot generar ocupació i té 2 reptes per davant, com és la digitalització dels seus processos i també el reciclatge de la roba amb les noves normatives europees, i també el sector tecnològic, moltes vegades silenciós a la nostra ciutat, però és molt nombrós i té com a repte situar-se a l'antiga fàbrica Martí Enric d'aquí al barri del Rec per crear el seu gran centre de les empreses TIC a la nostra comarca. Tenim treballadors i empresaris compromesos. Sí, tenim empresaris i treballadors compromesos al nostre territori. Hi ha estudis que marquen que el 80% de les feines del futur encara no s'han inventat. Així que vull que tinguem la capacitat entre tots d'anticipar-nos i d'aconseguir veure quines són aquestes feines del futur per ser els primers a aixecar el dit i crear ocupació al nostre territori. Amigues i amics, m'he volgut estendre en aquesta part de com hem de preparar-nos per crear ocupació, perquè crear llocs de treball no només és per tenir un futur perquè la gent treballi aquí. És un tema que em preocupa i m'ocupa perquè no és només un tema de l'avui, sinó que és sobretot un tema del demà. Quan parlo d'aquest tema, el parlo pensant en les 2.304 persones de la nostra ciutat que no tenen feina. Però sobretot també el dic pensant en la propera generació, en els 9.000 joves menors de 20 anys que tenim a Igualada. 9.000. On us penseu que treballaran aquests 9.000 joves que tenim a la nostra ciutat? Aquí? A on? Amb què? Algú sap respondre a aquestes preguntes?
Quan penso en Igualada, penso en els que som ara, però penso també, sobretot, en la propera generació. Quina ciutat els deixarem? Quina ciutat tindran? En què es guanyaran la vida? Treballaran aquí? No treballaran aquí? Viuran aquí? Sobretot, seran feliços aquí? I quan penso en això, me n'adono que aquells que dediquem uns anys de la nostra vida a la política hem de ser, sobretot, generosos prenent decisions. Prenent decisions que segur que no veurem fetes realitat, però cal que prenem perquè els que vinguin darrere nostra sí que les vegin. És a dir, plantar la llavor de propostes que probablement no veurem acabades. Probablement ens pot desgastar fer això, però si una decisió que ens desgasta avui ens fa guanyar el demà, no en tingueu cap mena de dubte que si sóc l'alcalde d'Igualada la prendré sense cap mena de por. I aquesta generositat és la que va tenir l'alcalde Jordi Aymamí. Escales mecàniques, centres cívics, pisos per gent gran, pisos per joves, el nou hospital, la llavor de la ciutat universitària que s'ha consolidat els darrers anys, també el Camp Nord. Totes elles decisions ambicioses i moltes vegades no enteses al seu moment, però que el pas del temps ha demostrat que eren les correctes, perquè a les persones progressistes somiar el futur és una cosa que no ens fa por, que no ens espanta, que no ens fa por planificar per aconseguir objectius llunyans i que ens entusiasma fer això, sense pensar les conseqüències a curt termini si el que guanya és la ciutat. Per tornar a fer avançar Igualada cal tornar a tenir ambició per la ciutat, cal tornar-la a pensar en gran, cal tornar a somiar-la en gran, cal tornar a plantar-nos metes al futur, perquè si no ho fem nosaltres, amigues i amics, si no ho fem nosaltres, les ciutadanes i ciutadans d'Igualada i els que som representants públics, ningú ho farà per nosaltres. Si no ho fem nosaltres, ningú ho farà per nosaltres. La Igualada del demà que proposem és la Igualada que compta amb la Conca per crear llocs de treball, per tenir un tren gran, per ser la porta d'entrada de l'àrea metropolitana des de l'interior de la península, però portes endins, aquesta Igualada del demà volem que sigui una Igualada planificada. I el gran element de planificació que tenim a les nostres mans, el gran instrument que té un ajuntament, és la planificació urbanística. I és molt més que un instrument planificador. La planificació urbanística és un instrument equilibrador. És un instrument per frenar desigualtats. És el gran instrument per dotar la ciutat d'habitatge, d'equipaments, de serveis, de barris vertebrats, de places, de parcs, en definitiva per dotar la ciutat d'una eina útil, sobretot pel demà. I sí, em sembla que ja ha quedat entès, estic parlant del POM, amb totes les lletres, del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. És un tema reiteratiu, però no puc deixar-lo passar per alt. Em sembla que no cal dir, bé, en cap lògica crec, que per tornar a fer avançar Igualada no podem fer-ho amb un POM de l'any 1986. 1986. Imagineu-vos vosaltres anar amb el mateix vestit exacte des de l'any 1986. Quina fila faríem tots plegats? Doncs això és el que li està passant a Igualada. Va vestida amb el mateix vestit que fa 35 anys. 35. I és que amb 35 anys qualsevol a casa ha canviat la cuina o el menjador o ha pintat el lavabo. No? Això és com a mínim. Igualada, ni això. No ens enganyem, perquè mentre no s'actualitza el POM hi ha interessos privats que sí que guanyen. Mentre no s'actualitza el POM, guanya l'interès particular davant l'interès general. Hi ha gent a qui ja li està bé que res es mogui, perquè ells s'encarreguen de resoldre-ho tot amb modificacions urbanístiques a mida al despatx del regidor de torn. A nosaltres ja ens està bé que aquesta gent hi guanyi, cap problema, però volem que si guanya aquesta gent també hi guanyi tothom. Un govern ha de vetllar per aquest interès general i no per l'interès particular. El POM no són 4 ratlles sobre un mapa. Repeteixo, el POM és parlar d'habitatge, és parlar d'equipaments, és parlar de places, de carrers, és parlar també del barri del Rec i és parlar de com donem vida a zones fosques que en aquests moments hi ha a la ciutat, zones fosques i buides. És l'oportunitat per actualitzar-se i per projectar-se al futur. Tornar a fer avançar Igualada vol dir fer possible que tothom qui vulgui viure a Igualada pugui viure a Igualada. I aquí també hi ha una realitat. Hi ha gent, i això està passant a la ciutat, que pel seu nom i cognoms no troben un pis. Que si truquen a unes finques dient que es diuen Laura, els diuen sí, demà l'anem a veure, cap problema, el preu és aquest, la fiança és aquesta. Però si truquen pel mateix pis, perquè això m'ho han explicat persones dient un altre nom, un nom que soni estranger, no anglosaxó, ja sabeu per on vaig, doncs llavors aquell pis està ja llogat.
Sorpresa. I tornen a trucar després amb el nom de Marta i aquell pis torna a estar disponible. Què està passant? Què és això? Això fa fàstic, sincerament. Que tothom pugui viure a Igualada també vol dir que es construeixi habitatge públic, rehabilitar pisos buits i aplicar les sancions previstes a la normativa municipal als grans tenidors o bancs que tenen pisos tancats. Des d'Igualada Som-hi aquesta realitat l'hem abordat des de l'inici del mandat i amb el primer pressupost vam aconseguir incloure 12 pisos per famílies vulnerables que es faran al costat del mercat i que després de 10 anys els assumirà l'Ajuntament. L'Ajuntament tornarà a fer inversió pública en pisos de lloguer assequible. Això és una proposta que vam lluitar nosaltres i que hem fet possible fent valer el que deia al principi els nostres vots i els nostres regidors amb la capacitat d'arribar a acords quan toca, si el que hi guanya és la ciutat i en aquest cas hi haurà 12 pisos a disposició de les famílies. Tornar a fer avançar Igualada vol dir omplir de vida el munt d'espais buits que tenim. Vol dir, per exemple, arribar a un acord amb Correus per donar una sortida a aquell edifici gran, buit, que tenim al vell mig del centre de la ciutat, aquell forat negre a una de les zones més cèntriques. Vol dir aixecar el telèfon i anar a veure Correus i dir què passa amb aquest edifici. Vol dir també aixecar el telèfon i anar a veure el banc que té l'Hotel Ciutat d'Igualada i arribar a un acord perquè sigui la residència universitària de la nostra ciutat en lloc de fer un edifici nou. Em fa mal al cor pensar en habitatge i en la proposta de les plantes baixes. Que el govern de la ciutat volgués enllaunar la gent a viure a garatges o locals comercials convertits en pisos, tenint 2.000 pisos buits, això em fa mal al cor. Vam aturar-ho, per sort, vam aturar aquesta proposta, oposició quan toca, de les plantes baixes i vam demanar prioritzar que a les plantes baixes hi hagi activitat econòmica. Hi ha d'haver advocats, arquitectes, professionals liberals, dentistes. Aquesta és la Igualada del demà. Plantes baixes amb activitat econòmica, carrers plens d'activitat i els pisos per la gent. Tenint 2.000 pisos buits, per què carai l'alcalde volia la gent vivint en garatges o locals comercials sense llum, sense ventilació, amb humitat i soroll? Per què volia la gent vivint aquí? Tenint 2.000 pisos buits. Volem una Igualada on això no passi, on sigui agradable viure-hi. Tornar a fer avançar Igualada vol dir garantir també una educació que no segregui, que totes les escoles reparteixin els alumnes per igual i que totes les escoles representin la diversitat de la ciutat. Que la diversitat no només se la quedi una per amagar-la, sinó que la diversitat es mostri amb naturalitat, perquè això és riquesa per avançar i una bona educació pels nostres infants. L'escola bressol que vam aconseguir a través de condicionar també el pressupost, una altra de les mesures que hem aconseguit, la creació de la quarta escola bressol de la ciutat a l'Ateneu, amb l'escola bressol al Rusc, d'aquí uns anys, 3-4, ha de marxar d'aquella ubicació per requisit de la Generalitat. Doncs nosaltres proposem que aquella escola bressol vagi a parar al costat del Gabriel Castellà i l'Institut Badia i Margarit per donar servei a les famílies i infants del Sant Crist i Montserrat i crear aquest servei a l'est de la ciutat. Parlant d'aquest est, també hem aconseguit aquest mandat que l'escola Gabriel Castellà deixi de viure una injustícia, que tingui cuina pròpia, amb cuiner propi, com tenen la resta de centres públics de la ciutat. Això és equilibrar la ciutat, això és lluitar per la igualtat, això és donar oportunitats per tothom. Tornar a fer avançar Igualada vol dir també mobilitat verda, vol dir promoure la mobilitat a peu i en bicicleta. Pintar ratlles sobre una vorera no és fer un carril bici. Em sap greu, però no és fer un carril bici. I ampliar voreres no és fer un carril de vianants. Parlant de carrers de vianants, hem aconseguit també el pressupost per l'any que ve, ha costat moltíssim lluitar-ho, però hem condicionat el pressupost perquè el carrer Òdena sigui un nou carrer de Sant Magí, carrer de vianants des del Passeig fins a la Rambla. Som en aquests moments la 8ª ciutat de Catalunya amb més morts per contaminació, no m'ho puc treure del cap. Segons l'OMS, es podrien evitar 15 morts prematures a l'any a la nostra ciutat per contaminació. El 2019 van morir dues persones atropellades al Passeig Verdaguer. Aquest passeig que per nosaltres és de vida, és de gaudir, és de desconnectar, és de respirar. 2 persones hi van morir atropellades fa 2 anys. I avui, aquest matí, a les 9, hi ha hagut un atropellament de 2 persones més per part d'un patinet. Aquesta ciutat o la planifiquem o és que se'ns estan anant de les mans en molts aspectes. Mobilitat verda vol dir mobilitat sostenible, vol dir salut, però vol dir també seguretat. La Igualada del demà volem que faci olor de net, on puguem desplaçar-nos amb una xarxa de carrils bici que connecti les escoles, els centres cívics, els centres culturals, els equipaments esportius i uns eixos de vianants també volem que ens portin d'est a oest i de nord a sud i que vertebrin els barris, que els connectin i que els facin ser més Igualada.
Volem fer, sí, rampes mecàniques al carrer Lleida i a l'Avinguda Balmes. Ho vam plantejar ja a les eleccions del 2019 i ho seguim defensant, per molt que algú va fer conya i algú va fer jiji-jaja. Sí, jiji-jaja, però a Granollers hi ha rampes mecàniques per connectar barris. A Santander hi ha rampes mecàniques per connectar barris. A Badalona hi ha rampes mecàniques per connectar barris. Per tant, el jiji-jaja ens el guardem quan hi ha gent que es beneficiaria d'aquesta instal·lació, sobretot pensant en els veïns de Set Camins, del Poble Sec, de les Flors, que tindrien un accés fàcil al centre de la ciutat. Per tant, seguim defensant les rampes mecàniques pel carrer Lleida i per l'Avinguda Balmes. Tornar a fer avançar Igualada també vol dir tornar a fer places i parcs. Ara, quan sortiu del museu, pensem en una acció tan senzilla, per què no eliminem la tanca que tanca el museu i creem una gran plaça rectangular que vagi del Somiatruites fins a la d'Obria Vella, com un cal font aquí al barri del Rec. Eliminant la tanca del museu, guanyaríem aquest espai públic aquí al barri del Rec, que seria autènticament meravellós. Per què no reformem la plaça del barri de Montserrat perquè sigui un pulmó verd del barri? Per què no ens plantem a la Generalitat d'una vegada i els diem que ens deixin de prendre el pèl i que facin sí o sí el soterrament del tren i que el passeig Verdaguer pugui arribar fins a Vilanova, connectat amb els nostres veïns de la Conca? Tot això no és gastar, tot això és invertir per fer una ciutat millor. Tornar a fer avançar Igualada vol dir que el barri del Rec tingui un futur. Cap ciutat de la nostra mida té un barri d'aquestes dimensions per reinventar-se. Repeteixo, cap ciutat de la nostra mida té una oportunitat d'aquesta envergadura. Transformant el Rec, transformarem Igualada. L'obertura al mar que va fer la Barcelona Olímpica, per nosaltres, és l'obertura al nostre sud. És l'obertura al Rec. Un Rec residencial, un Rec comercial, amb tallers creatius i també un Rec amb indústria neta, la indústria del segle XXI. I per la Igualada de demà volem que el Rec sigui el primer barri 100% verd de Catalunya. No és ciència-ficció. Busqueu a Google el que ha fet Friburg, Alemanya. És la ciutat més verda d'Europa, però porten anys planificant-ho per arribar aquí. Ja que hem de planificar un barri de nou, creiem que és una bona manera d'experimentar-ho, de fer una prova, perquè sigui el primer barri de Catalunya planificat des de zero amb criteris 100% verds. Plaques fotovoltaiques, mobilitat elèctrica, materials no contaminants per la rehabilitació de les finques, bicis, vianants, vegetació biosostenible. Hi ha un munt d'oportunitats que ens planteja l'urbanitat del futur. I per tant el Rec pot ser aquest far. Igualada, hem d'aixecar el dit i dir tenim l'espai on hem d'experimentar amb com seran les ciutats del futur. Volem que sigui aquest primer barri 100% verd de Catalunya. Perquè amb entusiasme, pensant com es pot construir aquest Rec, com podem ser referència en aquest tema per totes les ciutats del futur i que ens convertim en referents d'aquest futur verd. Que tota una generació d'arquitectes, d'urbanistes, de creatius que vulguin venir aquí, que vulgui venir la gent jove d'arreu del país i que sigui el barri més vell que tenim, en B baixa i en B alta, i que sigui el barri que sigui el nostre far pel futur. Amigues i amics, aquesta és la Igualada del demà que somiem i proposem des de l'avui. Però com deia la nostra regidora Montse Muntanya a l'inici, necessitem ajuntar, necessitem fer ajuntament, necessitem anar a l'origen de la paraula, a l'origen de la paraula que anomena la nostra institució més important, l'Ajuntament. Aquest model de ciutat que proposem per tornar a fer avançar Igualada no volem que sigui el nostre perquè no podem fer-lo realitat només nosaltres, les regidores i els regidors i tot el nostre equip, sinó que volem que sigui el de molta més gent, el de la ciutat sencera, perquè per avançar les ciutats necessiten de l'esforç de tothom i també de la generositat de tothom. Moltes vegades per sobre d'ideologies polítiques i de banderes, moltes vegades, repeteixo, amb generositat per obtenir un guany més important comú. Moltes vegades pensant més enllà dels períodes de 4 anys, d'eleccions en eleccions, no pensar tant en les properes eleccions, sinó pensar en les properes generacions. Amigues i amics, el nostre compromís és amb Igualada i amb la seva gent. Igualada primer, tan senzill com això. No tenim metes polítiques més enllà. No volem escalar políticament i no volem fer servir Igualada per escalar políticament. Estem convençuts que els millors anys d'Igualada estan per venir i nosaltres tenim el model de ciutat que els pot fer realitat. Una ciutat que no ambiciona és una ciutat que no avança. Comencem aquest nou curs amb aquest clam
tornem a fer avançar Igualada. Us agraeixo, amigues i amics, molt, no sabeu quan, la vostra presència avui aquí, tornar-nos a retrobar, tornar-nos a veure a les cares, que hagueu vingut a compartir aquest acte que no volia ser tant un acte polític, sinó que vol ser un acte d'amor, d'estima i de projecció al futur de la nostra ciutat, Igualada. Molt bona nit, bon inici de curs i visca Igualada!